bandera defendré en totes bandes nostres colors. I a Sueca s'improvisaren 2 punts d'encontre, la rodona de l'escultura de Moret i la plaça de l'Ajuntament. Segur que molts seguidors van pensar a nit que si el València es depara moltes satisfaccions més com esta, es tindrà que buscar un lloc definitiu per a concentrar-se i celebrar-ho tots els aficionats, algo així com la Cibeles a Madrid. I l'afició. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.